Les cartes secretes de la família Macià és una exposició temporal que acull l'Espai Macià de les Borges Blanques, que vol posar en valor un fons que tenim aquí dipositat de més de 200 cartes, donació de Bernat Padró. Es tracten d'unes cartes entre Maria del Consol Macià i Llussà i el seu germà Josep Macià i Llussà, que són els germans del president Macià. En aquestes cartes, si visiteu l'exposició, descobrireu un món de la família Macià que fins ara ha estat desconegut, que fins ara ha estat secret. El de la vida íntima d'aquests dos germans que s'expliquen les dificultats de la família Macià al llarg de gairebé un segle, en el qual descobrim dificultats econòmiques, sofriments personals, crítiques polítiques i també desgràcies familiars. Estem parlant d'un fons d'un gran valor patrimonial en el qual l'Espai Macià descobreix la vida i l'obra de Maria del Consol Macià i Llussà. El visitant podrà descobrir en l'exposició la trajectòria vital de Maria del Consol Macià i Llussà perquè en la seva obra com a monja es dedica a difondre el pensament i la fe catòlica a través d'una sèrie d'obres religioses a València, Sevilla, Madrid, però també a Amèrica Llatina, com és el cas d'Argentina i Buenos Aires o a Rio de Janeiro de Brasil. Es tracta, per tant, d'una llarga trajectòria vital, laboral, en la qual Maria del Consol, a més, aprofitarà per fer viatges per retrobar-se amb la seva família, per exemple, amb el seu germà Antonio, que havia estat amagat a l'Argentina durant molts anys, fugint d'una tragèdia familiar. Finalment, sorprèn molt la ideologia de Maria del Consol, profundament conservadora i monàrquica, que contrasta amb la ideologia del seu germà Francesc Macià i que, a més, aquí en l'exposició el visitant podrà descobrir la seva reacció, per exemple, davant del complot de Prats de Molló del novembre de 1926, en el que Francesc Macià intenta alliberar Catalunya amb una acció armada i que Maria del Consol descobreix en un convent a Madrid llegint el diari i el visitant podrà descobrir la seva reacció. Finalment, l'exposició acaba amb la mort de Maria del Consol i abans de morir el seu retrobament amb Francesc Macià convertit ja en president de la Generalitat. De manera que se pot tancar un cercle vital d'una trajectòria paral·lela entre els dos germans que els porten per camins molt diferents però que finalment acaben convergint a la Catalunya de l'any 31. Per tant, us invitem a vindre a l'Espai Macià de les Borges Blanques, a visitar aquesta exposició temporal, les cartes secretes de la família Macià, que tindrem aquí fins a finals de març, i, evidentment, podeu aprofitar per visitar el mateix Espai Macià i la seva exposició permanent, El viatge de Macià.